Recording in progress. Aviam, jo no sé que estic més cansat. El recording in progress o de l'entradeta? Recording in progress o de l'entradeta. Ojo l'entradeta. Estic fins als pebrots ja de fer-la. He de buscar una altra cosa, tio. He de fer una altra cosa. Aviam, avui anem sense guió, òbviament, ja portem molts programes sense un guió, i també no hem parlat de res sobre de què parlarem en aquest programa. Llavors anem una mica a la improvisada. Llavors, què prefereixes? Parlar de futbol? Parlar d'algo més filosòfico? Parlar de religió? Vinga, apuestes. Hagan sus apuestes. Va, que no tinc temps. Vinga, va, espavila. Espera, que estic apuntant una cosa. Espavila. Pues, no sé, tio, de què podem parlar? Hòstia, hi havia una cosa que pot ser molt filosòfica, si et sembla. Què hi fica? Allargar els cercles. Ah, sí. Tot és cíclic, Marc. La vida és cíclica. Pues volia parlar d'una cosa, però si ens volem ficar... Però ens ficarem una mica especitos. Llavors, tu mateix. Jo soy un poco espeso, Porto moltes hores treballant. Sí? Sí. Però bueno, tira. Jo volia parlar, aviam, el concepte de felicitat, vale? Et sembla? Bé? Si no, digues tu un tema. Aviam. Jo feliç. Va, sí, tira, felicitat. Sí, et sembla? Vale, va, felicitat. Sí. Felicitat. A veure, per tu què és la felicitat? Per mi la felicitat és estar content amb el dia a dia, amb les coses... Pues jo què sé... Tindrà una bona vida, bàsicament. Tindrà una bona vida que es relaciona amb, jo què sé, treballar del que t'agrada, estar amb la gent que vols, poder viure en condicions... Una vida senzilla i humil. Vale. Però tu veus això com una finalitat? És a dir, m'explico. Si tu imagina't que arriba a un moment en què tens, estàs amb els teus, tens una vida senzilla però tot el que has dit. Per tu això és una finalitat, un objectiu final on arribar? És a dir, quan tu arribis aquí, seràs feliç i diràs, ja sóc feliç. Més que final de manteniment. Perquè al final, al cap i a la fi, és un punt concret, no? En canvi, el moment de la felicitat és un moment que pot durar tota la vida, però és de continuïtat, no és un punt exacte on tu vols arribar. És un objectiu exponencial que va creixent. Ja t'entenc. Llavors, per exemple, això que es diu la búsqueda de la felicitat, jo no ho entenc com un punt a on arribar. No, jo crec que és... Perquè jo imagino, és a dir, si jo digués, per exemple, per mi la felicitat és tenir un Ferrari, per dir alguna cosa. Clar, jo, en el moment en què tingui un Ferrari, jo puc dir que sóc feliç, perquè és el que jo buscava. Però tindré altres problemes que em vindran. Clar, però aquí entenem la felicitat dins del materialisme. I a la felicitat... Bueno, però pot ser una part. Però no és material, al cap i a la fi. Però poder lo material pot formar part d'aquesta felicitat. És a dir, per exemple, amb una casa. Hòstia, jo vull una casa així. Llavors, per què jo vull una casa així? Perquè és on estaran els meus, on estaré amb tota la gent que m'estimo, tal. Llavors, aquesta casa forma part d'aquesta felicitat. Llavors entrem amb algo material. Entrem aquí en debats morals i ètics, perquè, per exemple, un indígena que visqui a l'Amazones no és feliç? Poder sí. A la seva manera sí que ho és. Sí. Esperem. Clar, perquè ara Bolsonaro els vol matar tots i no crec que sigui massa feliç. No crec. A mi no em faria gràcia. La veritat. T'imagines? Jo no em desperto un matí dient tinc ganes que vingui Jair Bolsonaro i em mati. No. No és un pensament recurrent. No és un pensament recurrent.
Clar, deu ser feliç. Sí, però aquí també està una altra cosa. Ell pot ser feliç amb la cabanya que té, amb la seva gent i tal. Si aquesta mateixa persona de cop la portes aquí a Occident... Poder no serà feliç. Espera, deixa'm acabar el raonament. Si el portes a Occident, li fas viure com vivim nosaltres. El fas viure com vivim nosaltres, amb les nostres... amb els nostres luxes. I després el tornes cap allà, aquesta persona seguirà sent feliç amb la seva cabanya? O havent vist ja els cotxes, totes les comoditats? No. Perquè tu pensa... És que poso també a la viceversa. Tu t'han criat amb una cultura capitalista, neoliberal, d'una comoditat extrema. Si tu te'n vas allà a la seva tribu, poder no seràs feliç. Poder sí, però poder, sobretot de primeres, no seràs feliç. No. Si aporten involuntàriament, entén-me, si vas voluntàriament ja és altre tema. No, clar. Clar, llavors, diguéssim que la felicitat depèn molt de com t'han criat i d'on t'has criat. No, més que com t'han criat, del context on has viscut. Clar, el teu context social. Del teu context social. No vol dir que sigui on t'hagis criat ni com t'hagin criat. No, clar, ja t'entenc. Però, llavors, estem dient que la felicitat depèn de factors externs, factors socials, no, jo penso que és més interna. Clar, però, vull dir, estem d'acord en que depèn amb quin context t'han criat. Però és de l'estatus quo de cadascú, és intrínsec. Clar, si forma part de tu mateix, perquè ja has crescut amb això, però diguéssim que també condiciona. Condiciona, però no seria això, perquè si no estaríem dient, tornant al tema de l'indígena de l'Amazones, si fos extrínsec, si fos sempre amb l'entorn, ell seria feliç tant allà com aquí, perquè no tindria el factor personal. No, clar, poder és una barreja de tot. Deu ser una barreja, perquè... I després, clar, hi ha un tema de felicitat universal, diguéssim. És a dir, per mi hi ha com un objectiu universal de felicitat, no? Tothom vol que la gent sigui feliç allà on viu i que no hi hagi fam al món. No creguis. Com? Mira, m'explica'm. Si tu imagina't, toquem fusta, que ara ve un boig i mata a te mare. Perdona, Mireia, t'estimo. Tu li desitjaràs bé a aquesta persona? No, però... O sigui, clar que no. El que jo vull que hi hagi una felicitat mundial, és a dir, jo tinc la meva felicitat. Perdó, millor exemple. Hitler volia la felicitat dels jueus? No, de fet no. Volia la felicitat dels comunistes, dels negres, dels homosexuals? No, tens raó. Turquia vol el millor pels kurds? No. Sèrbia vol el millor per Kosovo, etc. No. Clar. Una persona normal sí que vol la felicitat dels altres. En quant... no sé que siguis un puto loco, clar. Sí, no, normal. En quan hi hagi una grupa... En quan l'individu es fa massa, una massa no pensa. Estic d'acord amb això. Per tant, si una massa... En el moment que hi ha una massa,
surten els feixismes i els racismes, per tant, no vols que l'altre estigui bé perquè penses només en tu mateix i amb el teu col·lectiu. Clar, llavors sí que hi ha una... Home, sí que hi ha una felicitat col·lectiva, però sí que podem equivocar pensant que hi ha una felicitat mundial. Una felicitat en comú. En comú podem. En comú podem. Clar, no hi ha una felicitat mundial. No hi ha un objectiu comú mundial. No. Clar, llavors, Llavors diguéssim que és un acte molt egoista, al final, buscar la felicitat. Per què? Perquè depens de... O sigui, jo, si per buscar la meva felicitat... Clar, hi ha vegades que per buscar la meva felicitat un altre no la tindrà. O li privaré de la seva felicitat, o de part de la seva felicitat. Llavors és molt egoista, això. És molt egoista, per exemple. Imagina, perquè ni tu ni jo som els casos, per tant, farem aquest exemple. Tu imagina't que jo vull l'americana més cara d'Andorra. I que aquesta americana ha estat feta a la Índia a una fàbrica de nens. Tu estaràs feliç, els nens no estaran feliços. Ja, sí. Clar, això és un altre debat, que un dia hauríem de parlar. Sí, un dia hauríem de parlar purament el capitalisme. Sí, perquè, clar, al final és una roda. O sigui, segurament el problema de tot, en aquest cas, del cas que has ficat de l'americana i els nens de la Índia, el problema recau en que si aquesta americana no es vengués, per exemple, es fabriqués i no es vengués, tota aquesta gent es quedaria sense feina. És a dir, si no hi haguessin aquestes fàbriques, potser la gent es moriria de gana, també. Però no hi hauria explotació infantil. Clar, però la gent potser es moriria de gana perquè no tindria on treballar. Podria passar, això. Si ara, per exemple, totes aquestes fàbriques, Inditex, tot això, de cop, un de l'altre tanquen... Però estem fomentant l'explotació infantil, saps? Vull dir, sembla que vols seguir justificant. No, en absolut, i no estic gens d'acord. Però el que vull dir és que si avui tanque, ja et dic, Inditex, totes aquestes grans marques que fabriquen a la Índia, Bangladesh i demés, si avui tanquen, què en fas de tota aquesta gent? Bueno, el problema és que no produeixen per ells. Produeixen per nosaltres. El problema és aquest. Clar, si produïssin per ells, les americanes i tot fossin per ells i no per nosaltres, bona part d'aquestes coses se solucionarien. Bueno, ha d'haver-hi una redistribució de la riquesa, que això és un dels grans quers dels anticapitalistes, un dels nostres grans punts. Clar, redistribució de la riquesa, però... En el sentit que pensa que el 99% del PIB mundial va a Europa i a Estats Units i al Canadà. Sí. Bueno, saps? Sí. Clar, però vull dir, estic d'acord amb això. Però clar, has de fer que... És que clar, està massa empantanegat, això. Està massa empantanegat perquè nosaltres no deixarem de gaudir dels luxes que gaudim. Exacte. No, però el que està clar és que vull dir que els problemes dels països pobres, si s'hagués volgut solucionar, ja estaria solucionat. Per això dic que està tot molt empantanegat. Sí. Clar, o sigui, per interessos... Clar, no, i per puro... Tornem a lo mateix, per pur egoisme. Exacte. Perquè si jo tinc aquest mòbil i demà, o sigui, avui comença a anar malament, jo demà em puc comprar un altre mòbil. Exacte. I amb això no estic redistribuint la riquesa, sinó que estic fent mal tant al medi ambient com als països que fabriquen aquests mòbils. Mal relativament, perquè també faig bé perquè compro mòbils i ells en podran fabricar més. Clar, és tot un...
està molt mal engiponat, això. Està molt mal engiponat. Hi havia una cosa que volia que comentéssim, també, a part d'això, que, bueno, mira, podríem parlar del capitalisme un altre dia, bé, i amb d'esto. Però com que tampoc tenim molt temps, jo sí que m'agradaria tractar el tema aquest de vergonyós, que el tema del Manuel Neuer i tot el que està passant amb el braçalet LGTB i que es volen denunciar a l'estadi per ficar la bandera LGTB no sé quantos plus, ja no sé quantes lletres té. Primer de tot... Què collons està passant? Aviam. Primer de tot, i això et suspendrà, a Manuel Neuer no seria d'agrair res, primer de tot. Lo están tratando de héroe mundial y de icono LGTBI. Manuel Neuer és un tio obertament neonazi. Sí. Vale? O sigui, primer de tot, aquest tio no seria d'agrair res. Aquest tio va sortir l'any passat cantant un vídeo a les seves vacances amb uns amics seus cantant una cançó dels nazis de la Segunda Guerra Mundial i ell obertament dient que sí, que ell cantava el que li dava la puta gana. Això no ho sabia. Això no ho sabia. Clar, que ara està sortint com i això me'n recordo que li vaig dir a ma mare d'una incongruència que va haver-hi al partit. Sí, això. Vaig dir, mira quina casualitat, curiositat, el Cristiano Ronaldo. Que jo crec que algun punt de gay deu tindre, i no ho dic a males, que a males, hòstia, o sigui... Perdona, és que per anar pensant, és un altre tema que jo crec que s'ha de tractar. El tema dels homosexuals amb el futbol. Què collons està passant? És impossible que no n'hi hagi uns quants, ni que sigui. Jo crec que Cristiano Ronaldo és bisexual, no ho dic des d'un punt despectiu, només faltaria. No, clar que no. És fins i tot és que jo crec que hauria de sortir amb el sentit de dir un dels millors jugadors de la història és un tio bisexual, per lo tanto no tiene nada que ver. Aquí hi ha un tema que és discutible, és a dir, tu creus que s'ha de dir? Jo crec que ara mateix sí, encara sí. És trist, però ara mateix sí que encara s'ha de dir, però per aquesta visibilització, perquè en un futur no s'hagi de dir. Vale. No, ho dic perquè, jo què sé, si ara tu fossis homosexual, tu m'ho hauries de dir. Mira, que sóc homosexual. No com de la mateixa manera jo no t'he de dir tu que, mira, sóc heterosexual. No, exactament. Clar, però tu i jo no som futbolistes que tristament estem en una institució homòfoba com és la UEFA i la FIFA. Sí, totalment. I amb grans, ja em sortirà, empreses, perquè al cap i a la fi són grans empreses que per imagen no els hi convé que diguen que som homosexuals. Ja t'entenc. No sé, jo trobo que no... És a dir, jo no vaig pel món dient hòstia, que sóc heterosexual. Per què un homosexual ha de dir no, mira, és que sóc homosexual? Total, per això que ets molt trist, però en el món del futbol encara s'ha de dir, pues sí. No, ja. No, és una mica aquest debat moral entre si s'ha de dir, si no s'ha de dir, si per la repercussió... Clar, jo trobo que ajudaria molt, però també entenc que no ho vulguin dir. Saps què et vull dir? Sí, no, jo ho entenc també, perquè ja m'ho som normal. Clar, i no tant per aquest tema, sinó pel tema que comentàvem, que poder no cal dir-ho. Mira, perquè veguis al nivell de lo merda de societat que som, el Borja Iglesias l'altre dia va sortir dient que ell no era homosexual. Sí, ja sé qui és. Que ell no era homosexual, però que sabia de gent de la lliga que sí que ho era i que què coño passava? Que hi havia molta gent homosexual, com había gente negra, como había gente blanca, como había gente china, com dient, lo más normal del mundo. I va sortir no els hi vull dir aficionats perquè no ho són,
dient de que maricones en su equipo no podía haber y que Borja Iglesias que se fuera. Gent de l'Espanyol dient gracias a Dios que Borja Iglesias se fue del Espanyol por maricón, cosas així, que et quedes tu... És que Vosaltres aviam, la gent... Jo no sé què té al cap, tio. Jo no sé què té al cap perquè és que ho tenen com una malaltia. Ho tenen com una malaltia. És a dir, si tu ets homosexual i estàs jugant al Betis, per dir alguna cosa, i ho dius, què passa? Que ja no seràs igual de bo? O a partir d'ara, jo què sé... Però, sí, jo crec que més ho tenen com una possessió demoníaca, perquè, jo què sé, per una malaltia Eriksen que li va pillar l'altre dia l'infart, ningú l'ha criminalitzat, només faltaria. No, home, no, clar que no. ¿Vale? Por lo tanto, si gent que, el que tu dius, jo crec que ho tracten com una malaltia així, de forma despectiva. Sí. Ya quedas, no, porque es que si no els tractarien així. Jo crec que és més com una possessió, com que tenen el demonio dentro, jo què sé. Sí, jo què sé, que es pensen que el futbol tiene que ser de machotes, de no sé què. Òbviament, els malalts, els únics malalts són ells. No, clar. Vull dir, aquí hi ha un problema... És a dir, que tu agafis a un homosexual i l'insultis, o sí, que l'insultis pel carrer, per exemple, o almenys tinguis o no et vulguis relacionar amb aquesta persona, això és que tens un problema teu intern de que no tens una ment... És que no t'anava a dir ni ment oberta, vull dir, és una ment malalta. Sí. Perquè, tio, aviam, és que és una persona. Sí. És una persona que té les seves coses, que fa les seves coses, i al final és... Hòstia... Això em recorda un exemple que jo poso molt d'un vídeo del Jordi Wild que li feien preguntes, que li van preguntar si ell estava a favor de la transexualitat. I el Jordi Wild va dir, no estoy ni a favor ni en contra. Es que no es una cosa que se pueda estar a favor o en contra. Es, digo, que tú naciste hombre y quieres sentirte mujer, vale. Que naciste mujer y quieres sentirte jirafa, pues vale. Sí. Digo, en mi vida, ¿qué me afecta? A mí, ¿qué me afecta? I que hi ha gent que jo que sé, que neix amb cos d'home, però que no se sent un home, que se sent una dona. Sí. I cony, pues muy bien, pues que faci. Faci desfaci, a mi... És això que deia jo, com si et vols sentir girafa. Clar, a mi me la suda. O sigui, ja faràs tu que vulguis amb ta vida, no és faltaria d'estar jo ja preocupant-me. Tinc prou preocupar-me per la meva vida com per preocupar-me el del otro que folla amb un tio, folla amb una tia, o que jo què sé. A més és això, tio, clar, això la religió catòlica sí que li troba un sentit. Bueno, dic catòlica, però segurament moltes altres religions li troben el sentit, eh? Però qui ens ha dit que un home ha d'estar amb una dona? Qui ens ho ha dit? Home, per un tema, poder, en el principi dels temps, per un tema de procreació pura. Per pura procreació i tenir fills. Perquè és el que hi ha. Vull dir, un home amb una dona poden tenir fills. Vale. I que en ningú lloc de la Bíblia posa que l'homosexualitat sigui un pecat. No, però o sigui, em refereixo més a la Iglésia, poder. Més que poder la religió catòlica en si, sinó la Iglésia. Això és una mentida com moltes altres mentides. Mira, un dia podríem fer un vídeo de desmentint mites de la religió catòlica. Ai, pues sí, m'interessaria molt. Tipo, jo què sé, tu sabies... Si jo et dic Maria Magdalena, tu què penses, el primer? Això ho hem de parlar bé perquè he llegit bastantes coses. Però bueno, el primer que penses... O sigui, el primer que penses és que era la dona de Jesús o l'amant de Jesús o tal. Després es diu que era una prostituta. Ni una. Després... Era una puta. Magdalena, si tu preguntes et diuen la gent, la puta. Pues no era prostituta, ningú lloc ho posa. De fet, no s'ha arribat a dir fins i tot que havia sigut una apòstol, Maria Magdalena? Bueno, jo sóc dels que defensa que Maria Magdalena és
primer papa de l'Església Catòlica. Això és veritat, que m'ho vas comentar un dia. Bueno, això ja parlarem. Sí, això ho analitzarem bé. Això que no ho havia acabat de dir abans, això, el partit de l'altre dia d'Alemanya... Això, sí, que ens n'hem anat, tio. Sí, d'Alemanya versus Portugal, li vaig dir a ma mare, hòstia, mira, el bisexual reprimido, que no ho pot dir, no porta el braçalet de l'arcoiris i el neonazi homòfobo porta el braçalet de l'arcoiris. ¿Quién va a ser el héroe? Sí, però, tio, és que jo què sé, hi hauria d'haver un moviment, però dels jugadors, dels esportistes, però ja siguin homosexuals o no, en defensa d'això, tio. Sí. És a dir, s'haurien de mullar tots. Totalment. Però no ho faran perquè suposo que no els interessa, les marques els interessa encara menys i la societat no està prou evolucionada com per... I no sé si evolucionarà. Home, sí que és veritat que hi ha hagut un canvi. També t'he de dir. Sí. Hi ha hagut un canvi de quan érem petits a ara. Tant en el tema homosexuals com transexuals, com... És que amb tot. Hi ha hagut com el tema feminista. Sí. Jo me'n recordo quan era petit que jo em vaig quedar flipant quan em vaig enterar que a Espanya havia legalitzat el matrimoni homosexual el 2005 i que érem dels únics països del món. Jo em vaig quedar dient, però què coño es esto? A part un poder tenir jo 10 anys, dient, però què coño es esto? Sí. A mi què coño me importa que qui es casi amb qui es casi? Una tonteria de piramilles. És molt heavy. Aquí a Andorra no et pots casar si ets homosexual. Bueno, clar, no sé si pel civil pots. Segurament sí, segurament pel civil pots. Per l'Església segur que no. Per l'Església, evidentment, no. Per l'Església a Espanya tampoc. Evidentment no, però crec que pel civil sí. Ho hauria de mirar, ara no ho sé. Però no, tio, és el que diem. És que no té sentit. No té sentit. És a dir, la gent, jo crec que és que no pense. Jo crec que aquest és el problema. O sigui, hi ha un problema de la societat, i no em vull allargar molt amb això perquè no tinc massa temps, però hi ha un problema amb la societat actual que és que no pense. O sigui, hi ha una part que sí que pense, però n'hi ha moltíssima que no. És a dir, totes aquestes preguntes que nosaltres ens fem aquí, tant a nivell religió com a nivell homosexual, tal, totes aquestes preguntes la gent no se les fa. És a dir, tu coneixes algú ara de 16 anys que es pregunti qui som, on anem i què hi fem aquí? Jo crec que cada vegada menys gent. Cada vegada menys. I això és un problema molt gros perquè, hòstia, tot aquest pensament se'n va cap a altres bandes. I tot aquest problema de la homosexualitat i tal és perquè no es pense bé. A mi això és un tema que em preocupa molt. Perquè, i la persona que sé que ens mira de tant en tant, si veu aquest vídeo, es riurà. Però a mi és un tema que em preocupa perquè estic super d'acord amb el que dius i a més afegeixo tema. Em diuen, com pot ser que estiguis tan informat de les coses? I jo, perquè una s'ha d'estar informat. Però és que l'altre dia una persona em va preguntar que què coño estava passant en Palestina. I jo li vaig explicar per sobre i em diu, i com t'enteres de tot això? Jo, doncs entres al periòdico, a La Vanguardia, i em fa, no, es que yo un diario no lo voy a leer. Y yo, bueno, pues entonces, tal. Y em diu, yo las únicas noticias que veo, que lo miro cada día, es por TikTok. Y yo, ¿y qué vas a ver por TikTok? Alma de cántaro. ¿Qué vas a ver por TikTok? No me jodas. Jo dic, no et costa res, si tu vols estar interessat de les coses, entrar 5 minuts al dia al periòdico i leer lo que t'interessa. Sí. No, és molt heavy perquè, o sigui, i passes a ser tu el raro, que això és el més curiós. Exacte. És el més curiós, perquè si tu t'interesses per lo que està passant, bueno, sí, Palestina, o t'interesses per aquestes preguntes poder més filosòfiques, més transcendentals, ets un raro, tio.
Exacte. Si tu llegeixes filosofia, per dir alguna cosa, ets un puto raro. O mira, per exemple, a mi ja saps que a mi el tema del reggaeton em calenta molt a nivells dolents, o sigui, a nivell de què? Em cabreja molt. Perquè jo no puc trobar, no ho trobo lògic, que el reggaeton, que estarem d'acord que la gran majoria de persones que s'escolten són noies, adolescents, almenys. Sí. Hòstia, que hi ha moltes noies que et diuen feminismo, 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 i després escolten aquest tipus de música. Jo ho sento molt, a mi, és que m'han intentat explicar, jo no ho puc entendre, tio. Jo no ho puc entendre. Ja. No, però és que és el que tira ara. És a dir, per exemple, espera, un moment, aquest programa d'avui, vale? Que estem parlant d'aquestes coses. Si en comptes de fer aquest programa parlant d'això, féssim un programa parlant, jo què sé, del Bad Bunny, la Bad no sé quantos i l'altre, segurament el veuríem molta més gent que no... Però nosaltres no seríem feliços. Per això mateix. Per això mateix. Hòstia, acabem de tancar el cercle, tio. Sí, Acabem de tancar el cercle. Fes l'última reflexió i tanquem, va. No és una reflexió. Et deixo fer l'última. És perquè veguis un col·lega que tampoc diré el nom, tot i que aquest sí que no mira el programa, però no diré el nom. Ara entendràs per què. Tuit de l'altre dia. El movimiento LGTBI es satánico, totalmente opuesto al plan de Dios, destructor de la naturaleza del hombre y de su misma dignidad. Es absolutamente destructivo como toda obra de Satanás. Abans de que ho diguis, no té res a veure amb la meva parròquia ni amb ningú que conegui de la meva parròquia. No té res a veure amb la meva parròquia. Jo crec que podem tancar el programa amb aquesta reflexió. Ho tancarem amb una bona notícia, entre cometes, i és que, dentro que no és com me hubiese gustado ni ens hagués agradat, per fi, ja són lliures, presos, ben tornats a casa. Totalment. Ben tornats a casa. Sí. Un altre tema que hauríem de tractar un dia d'aquests amb profunditat perquè caga't-hi la burra, Caga't-hi la burra. Ja no podem dir llibertat presos polítics, però sí amnistia presos polítics. Totalment. Amb això acabem, nen. Amb això acabem. Salut i repúbliques. Salut i repúbliques.